fa uns 34 anys que anem marxar tota una colla cap al Sàhara i ara ens tornem a trobar, diguéssim, per tornar a veure, diguéssim, la sortida, que ara estem molt millor cantes, i es veu que l'amistat, al tornar-nos a trobar després de tants anys, encara dura. No puc dir la impressió que tenia perquè era una sensació de flotar, no? Vull dir, allò que deies, no sabies on t'anaves, ni què faríem, ni què passaria. Però clar, ara, actualment, al cap dels 34 o 35 anys d'haver sortit d'aquí, doncs, retrobar-nos amb els companys és una sensació molt agradable i és uns records molt bons que tenim una altra vegada. Vull dir, així com aquella vegada no recordo una sensació agradable, ara sí, ara m'ha agradat retrobar-nos amb tota la gent. En fi, no ho sé, espero que aquestes trobades i aquest documental que vol fer el Carles doncs, tingui continuïtat i ens anem veient i que no esperem 34 anys més o 35 a trobar-nos, perquè clar, ja seria massa temps. Espero que regularment ens anem veient, anem fent coses d'aquestes. Sembla ser que tots tenim moltes ganes de recordar coses. Ens hem apropiat de fotografies, hem treballat amb temes molt moderns, digitals, per continuar recordant el tema que ens ocupa. I ara el que sí ens agradaria, per lo que he vist a tothom, és fer un viatge per visitar els Sàhares. Seria molt maco poder fer una excursioneta per poder tornar a veure aquells indrets, tocar la sorra amb els dits i recordar aquells anys que ja estan tan lluny. No vaig voler que vingués la meva família perquè diu, això serà una pel·lícula de Fellini. I bueno, com un borreguero ens vam anar cap a Madrid i de Madrid cap al Sàhara. Especialment pels meus, no? Perquè jo estava al tren i recordo que em vaig sentar al costat de la finestra i encara recordo la meva mare, pobreta, com plorava, i després la meva nòvia que m'agafava de la mà i, bueno, en fi, que va ser el principi d'una odissea que vaig oblidar durant molts anys, però que ara d'alguna manera he tornat a recordar i inclús amb més força. Ens van portar al quartel aquest que avui és la Universitat Pompeu Fabra, ens van fer venir caminant per aquí, que plovia, me'n recordo, ens van fotre l'última via aquella d'allà, jo què sé, la família, la nòvia meva, els meus pares, germans, van venir, 30, fins els veïns i tot venien perquè m'anava a l'Àfrica, no sabien si tornaríem o no. Recordo un nano que va vindre carregat amb el petate i carregat de llibres, perquè estudiava i es pensava que s'enduia a la biblioteca. Va haver d'ajudar entre diversos a portar el petate i pujar-lo al tren. I a mig camí pel tren van anar traient llibres i es van anar llançant, perquè clar, no tenia sentit arribar d'aquesta manera. I és tot el que recordo del viatge, ja no recordo res més. El borreguero aquell que jo no se li podia dir ni tren. El que passa que no em vaig enterar gaire, perquè el meu pare, estàs molt nerviós, pren-te això. Em vaig ofar un Valium i em vaig quedar fregit. L'únic que sé és que em vaig despedir de la nòvia, la Pilar, em vaig despedir dels pares, clar, tots som les cares de circumstàncies, i quan em vaig reanimar ja no sé d'on hauria d'estar, però devien passar bastantes hores, degut a la pastilleta aquesta, però, un record, un altre més. Jo el trajecte amb tren no el recordo gaire, el que sí recordo és després el trajecte amb avió, que vaig seure a la finestreta i quan arribàvem a la Llun, mirant per la finestreta, veient allà 34.800 dunes, vaig pensar, jo no sé si tornaré. No sé si tornaré perquè amb aquest panorama això presenta molt negre. I a partir d'aquí doncs ens va tocar viure el que ens va tocar i ja ho vam passar bé. Tinc l'anècdota que estan aquartelats a Madrid van morir el Nino Bravo, si us en recordeu, i des d'allà, amb alguns amics que vam fer amb el recorregut de Barcelona a Madrid, ens en vam anar a la Llun, on vam estar els 3 mesos de recluta, i després des d'allà ens en vam anar a Villa Cisneros. Vaig arribar a Madrid, ens vam quedar a dormir, que ens van posar en un barracó grandiós. La meva mare em va fer una samarreta amb una cremallera aquí i em va posar els diners a dintre. Jo no sé què vaig menjar, el xusco que em van donar, l'endemà al matí em vaig llevar i escolta'm, no tenia diners, ni cremallera, ni res. Vaig agafar un emprenyament buscant allà, desesperat. Per tant, me'n vaig anar al Sàhara dins de l'avió sense un duro, fa 35 anys, i amb una rabiada que vaig arribar allà desfet. A la setmana em van fer 55 cuines perquè em volia revelar i volia canviar el món. Això és una anècdota important que encara recordo amb molta il·lusió.
després del Vir un grapat de mesos sense venir a casa. Per tant, ha estat una bona trobada, si més no, retrobar-nos uns quants, almenys els que som aquí, i esperem que la trobada cada cop sigui millor, més gent, i que cada cop es vagi ampliant.